Gràcies, primer perquè divendres a la tarda, Black Friday, la pluja i tot, això que estigueu aquí és un honor, s'ha de dir. Jo el que faré serà un repàs del que és la síndrome, primer una introducció molt breu i després passarem a aspectes ja psicològics i escolars des de la primera etapa, des de petitons fins a adults, una mica. El que sí que us agrairé és que en qualsevol moment que tingueu una pregunta, afegir alguna informació, etc., aixequeu la mà i ho feu amb tranquil·litat, perquè en realitat les xerrades aquestes que hem anat fent cada any, el que en traiem més és del diàleg entre tots. Vull dir, això ens serveix com d'excusa, d'anar-nos centrant en temes, però en realitat el que és important, vosaltres també teniu molta experiència, llavors és entre tots anar avançant, d'acord? Doncs comencem. Una petita definició. És un trastorn neurogenètic. Hola. No et comptava avui aquí. Perdó, És un trastorn neurogenètic que està causat per la manca de funcionament d'uns gens que estan en el cromosoma 15 d'origen matern, però que no vol dir que la mare sigui portadora, d'acord? O sigui, dels dos al·lels del 15 que té aquella criatura, aquella persona, en el matern hi ha una alteració, d'acord? Però la mare no té aquesta alteració. Per tant, no es pot preveure, no es pot anticipar en aquest sentit. Ja fa molt temps que està descrit, des de l'any 56, afecta igual a homes i a dones, i la freqüència és de 1 de cada 10.000 a 1 de cada 15.000 nadons vius, d'acord? Tenim 3 causes genètiques, sobretot, les més freqüents. La més freqüent de totes és la deleció, que vol dir que falta un tros d'aquest cromosoma. Després tenim la disomia uniparental matern, perdó, us he dit abans... Sí, perdoneu, Si fos matern seria la síndrome d'Angelman, patern. O sigui, exactament idèntic, però a l'altra banda és la síndrome d'Angelman, m'he confós. Del cromosoma 15 d'origen patern, d'acord? Per tant, una deleció, és a dir, que hi manca un tros del cromosoma, això seria la causa més freqüent, que tenim 2 cromosomes materns i cap patern, i per tant, el tros aquest del cromosoma patern tampoc el tenim, perquè no tenim el cromosoma patern, i l'altre és que tenim un cromosoma patern, però els gens funcionen, o sigui, els que estan activats i desactivats, és com si fos matern. En l'al·lel matern i l'al·lel patern, l'activació de gens és diferent, i llavors en aquesta causa, que és només un 1% dels casos de la síndrome de Prader-Willi, tenen un que prové de la mare i un que prové del pare, però el que prové del pare és com si provingués de la mare, per l'afectació de gens, diguem-ne, per l'activació de gens, d'acord? Aquí ho teniu una mica més gràficament, la deleció, veieu, hi falta un tros, la disomia, en tenim 2 que provenen de la mare i cap del pare, i la mutació de l'imprinting, com veieu, prové del pare, és lila, però els gens que hi ha a dintre serien els que hi hauria en el cas que vingués de la mare, d'acord? Per un error en un moment donat. En general, quins trets característics estan associats? Hi ha una afectació cognitiva, de vegades en forma de discapacitat intel·lectual, de vegades en forma de trastorn d'aprenentatge amb capacitat cognitiva límit. Hi ha un risc important, que potser és el que coneix més tothom i el que sempre està més associat quan parlem d'aquesta síndrome, de problemes de conducta, especialment a l'àrea d'alimentació, potser aquest és el que coneixem més, però no només a l'àrea d'alimentació, és a dir, hi ha un risc important de problemes de conducta, en general, i en l'àrea d'alimentació, sobretot, d'acord? Hi ha un risc psiquiàtric, en una part no molt gran, però una part considerable d'ells. D'entrada, al naixement hi ha una hipotonia molt severa, i això és el que ens permet que aquests nanos ara s'estan diagnosticant al naixement. Un fenotip físic de la pell més clara, poc desenvolupament sexual, les mans i peus petits i una tendència a l'obesitat. Important que sapigueu que són nanos que la majoria d'ells tenen una incapacitat pel vòmit, per tant, en cas que habitualment no és que el seu nivell cognitiu tampoc fa que mengin coses que no són de menjar, vull dir que habitualment el que mengen és aliment, però en cas que per error hi hagués alguna ingesta d'alguna que no fos, que s'hagués de vomitar, no podríeu provocar el vòmit en molts casos, per tant és important saber-ho, perquè llavors en tot cas s'ha d'anar a l'hospital, d'acord? El llindar de dolor elevat, és a dir, que són nanos que necessiten un estímul més fort per sentir dolor, o dit d'una altra manera, es poden haver fet una lesió, amb una caiguda, etc., i pràcticament no hi ha queixa, d'acord? Per tant, si cauen, si es donen un cop fort davant vostre,
no us en refieu de la resposta d'ells, per saber si ha sigut greu o no. Vull dir, aixequeu la màniga i mireu si aquell braç està íntegre i si tot va bé, d'acord? I de vegades veiem a la pell unes lesions, especialment a l'estiu es veu molt, quan hi ha picades de mosquit, etc., perquè tenen tendència a gratar-se totes les crostetes o a aixecar-se les pells de les ungles, etc. D'acord? Què sabem de la síndrome de Prader-Willi? El que és el fenotip, és a dir, l'afectació és variable amb l'edat. No és el mateix a les necessitats que tindrem amb un nen petit, que a mesura que va creixent, que entra a l'escola i que amb adults. És un fenotip molt variable. D'acord? I per tant, ara quan en parlarem per etapes. També molt important que els nanos que d'aquests últims anys, per dir-ho d'alguna manera, s'han beneficiat d'uns tractaments i d'un diagnòstic molt més avançat i el quadre és una mica diferent. Actualment pot ser més lleu. En síntesi és el mateix, però s'han beneficiat de tractaments que abans no hi eren. D'acord? Aquí veiem una mica evolució històrica. Aquí a l'esquerra, aquesta foto està treta d'internet, és un fenotip clàssic de Prader-Willi amb una... Aquesta pantalla es tira, La pantalla es tira. Però vaja, veieu, es veu l'obesitat, Es veu l'obesitat i a la dreta són nois actuals que estan amb els tractaments actuals. Què ens passava abans? Abans, el problema principal és que aquests nanos naixien amb una hipotonia i molt baix pes i amb unes dificultats importants d'alimentació per la pròpia hipotonia. Hi ha nanos que costava que xuclessin i que empassessin, això passa igual ara. Aquí la diferència és si tu aquí diagnostiques síndrome de Prader-Willi o no. Si tu no diagnostiques, i és el que moltes vegades passava abans, que es anaven buscant causes per aquesta hipotonia, perquè el fenotip Prader-Willi estava associat a obesitat i no a aquest baix pes de naixement. O sigui, la gent pensava en Prader-Willi quan apareixia l'obesitat i no amb aquestes característiques del naixement. Clar, què passava abans? Doncs un nen amb dificultats d'alimentació, un nen que costava molt tirar endavant, alguns d'ells amb sonda nasogàstrica perquè no hi havia reflexe de succió, mica en mica, representa que el vas tirant endavant, quan aquest nen comença a menjar, si tu no saps què passa, evidentment ningú el posa a dieta, no? Vull dir, que mengi perquè justament ara s'està refent. Això, en poc temps, a partir dels 4 o 5 anys, aquest nen passava de, mira, ja menja, ostres, com menja. Aquí també es començaven a veure dificultats cognitives, de vegades discapacitat lleu, es veia l'obesitat i llavors aquí és quan de vegades es diagnosticava. Dius, ostres, obesitat, dificultat cognitiva, tal, síndrome de Prader-Willi. Clar, la dificultat cognitiva és lleu, per tant, de vegades durant el primer any, les alteracions que es veien, que era que el nen caminava tard, que enronava tard, s'atribuïen molt a la hipotonia i no a dèficit cognitiu, amb la qual cosa el diagnòstic quedava retrasat. Què passava? Que quan es feia el diagnòstic aquest nen ja havia guanyat pes i és molt difícil perdre'l un cop s'ha guanyat en Prader-Willi i sobretot havia entrat en uns hàbits i els que tracteu nanos a Prader-Willi sabeu que un cop han après una cosa i les coses es fan d'una manera, costa molt canviar la rutina, havien entrat en uns hàbits que s'havien de desmuntar del tot, és a dir, tot el que fins ara menjaves, a partir d'ara no menjaràs. I això es havia de tirar completament enrere. Això provocava molts trastorns de conducta, encara és font de trastorns de conducta, però ara d'alguna manera no s'ha arribat a aquesta etapa en la majoria de casos. Abans es feia el diagnòstic a partir de l'obesitat i ara el diagnòstic es fa en el naixement moltes vegades. D'acord? Una altra cosa que tenim com a diferencial és que, esclar, tu tens el diagnòstic, tens el nen que encara no està en aquesta fase d'hiperfàgia i de risc d'obesitat, perquè això ve després, amb la qual cosa tot aquest temps que tens pots d'alguna manera educar, o sigui, prendre mesures i educar en hàbits. La família instaura uns hàbits d'alimentació, d'exercici, etc. i d'alguna manera el nen ja creix amb aquests hàbits, que no són els hàbits, o sigui, l'alimentació d'aquests nens i la cura que has de tenir no és la que tindries amb un altre fill. És una cosa molt més concreta i més restrictiva en molts casos. I això ara es fa des de l'inici, amb la qual cosa el nano moltes vegades ja no arriba a provar determinats aliments, no els veu per casa, són famílies que acaben tots molt sans, perquè no hi ha galetes, no hi ha xocolata, no hi ha xutxes, és a dir, perquè normalment ja procures que a casa el tipus d'alimentació sigui molt sana, d'acord?
Una altra cosa que ha marcat una diferència brutal ha sigut el tractament amb hormona de creixement. El tractament amb hormona de creixement, que el tenim autoritzat, crec que és m'ho diu a la següent diapo, però crec que és el 2001, ha marcat un abans i un després. Ha marcat un abans i un després, ara veurem quins són els efectes que fa. I l'altre, el control de les apnees de son. Per la hipotonia i per l'obesitat hi ha risc de tenir apnees de son. Sabeu que, clar, aquestes apnees que provoquen? Doncs durant el dia provoquen que aquests nanos s'endormisquin més i, a més, quan hi ha una apnea, diguem-ne que l'oxigen que arriba al cervell és menys. Per tant, això a nivell cognitiu també té una afectació. És a dir, si podem controlar aquestes apnees, si podem evitar l'obesitat, doncs realment estem donant uns canvis. Què és el que ens fa l'hormona de creixement? L'hormona de creixement, disculpeu, aquí, l'hormona de creixement d'entrada millora la talla. I és evident que si un pesa 50 quilos no és el mateix fer 1,30 m que 1,50 m. Per tant, si aquests nanos creixen molt més amb el mateix pes, hi ha menys risc d'obesitat. Disminueix el greix, augmenta la massa magra, augmenta la massa muscular i sobretot els augmenta el to muscular i la força, amb la qual cosa els és molt més fàcil moure's, fer exercicis sense fatigar-se. D'acord? Tot això el que fa és que la despesa energètica sigui més gran i, per tant, l'obesitat queda més controlada. Quan prenen l'hormona caminen abans, caminen més, estan més actius, tenen més ganes de moure's, etc. Què passa? Quin és un dels principals problemes que es trobem en pares de nens petits? Doncs, d'entrada, si el diagnòstic no es dona molt ben donat i molt ben explicat, Prader-Willi no és una paraula que la gent hagi sentit molt. Llavors, tu vas al metge i et diu que tens colesterol i tu ja saps més o menys, ja tens una idea del que és el colesterol, però si et diu que el teu fill té Prader-Willi i no ho has sentit mai, o et dona molt bé la informació o ara tenim molt fàcil buscar-la, buscar la informació. I la informació, que n'hi ha molta a Google, és una informació esbiaixada. Hi ha unes imatges que realment no corresponen al que els passarà a la majoria d'aquests nens que estan creixent ara, o es pot evitar en molts casos que això arribi a ser així, però que és una imatge que queda gravada en les famílies i que realment espanta molt. I ara us posaré imatges tretes de Google. Això, he entrat síndrome de Prader-Willi Google i a mi m'ha sortit això. D'acord? Imagineu-vos si un va, amb un bebè recent nascut, la imatge que tu tens del que podria ser és aquesta, d'acord? Quan, ara això és un dels nois d'aquí de l'associació, això és possible. No vol dir que sigui fàcil ni molt menys, això és possible a base de no baixar la guàrdia, a base de tenir-ho tot molt clar i de tenir la sort que la cosa no se't torci, d'acord? Ell fa 20 piscines abans de dinar cada dia, vull dir, és possible però no és gratuït, i tampoc és la majoria dels nanos. Però quan un té aquesta imatge és molt diferent com t'enfrontes de quan tens l'altra imatge, d'acord? Aquí tenim unes frases que a mi em van impactar especialment amb famílies de bebès molt petits. El pare d'una nena de 2 mesos, era potser la segona visita, o la primera, devia ser la primera, em va dir, jo tinc una pregunta, quan hem de començar a tancar la cuina amb candau? En 2 mesos, clar. O sigui, aquest quan vol dir, dono per sentat que haurem de tancar la cuina amb candau. En alguns casos s'ha de tancar la cuina amb candau, però no en tots. No d'entrada, o sigui, s'ha de poder intentar no arribar aquí, d'acord? Una altra mare d'una nena de 7 mesos diu, de vegades em trobo jugant amb ella i rient, i després penso, no t'oblidis que és Prader i ja no puc disfrutar d'ella. És el que us deia, no? D'alguna manera, el tenir el diagnòstic tant al començament és bo, perquè et permet una actuació, però també et dona un pes i una càrrega que t'interfereix una mica amb la relació. O el pare d'un nen d'un mes. Amb el pare d'un nen d'un mes, quan tu preguntes què és el que us preocupa, hauria de preocupar que no està menjant, que no està guanyant pes i una miqueta més, no? Però ens preocupa que tindrà molts problemes de conducta i no el podrem controlar. D'acord? Quan un es mira un fill amb un mes amb aquesta idea, a veure, no vol dir que s'hagi de negar els riscos que tenen, però un no pot criar un fill pensant que no el podrà controlar.
quan és un bebè, d'acord? Aquesta etapa, per què es caracteritza? D'entrada, la recerca d'informació que fan els pares. És l'etapa en què inicien el tractament, amb un mes, 2 mesos de vida, quan ja el tema alimentació s'ha solucionat, ells ja van al CDIAP. Aquí ja es comença amb el tractament fisioterapèutic d'entrada, perquè és el que ells necessiten més. I és una etapa, aquesta i uns quants anys més, de moltes visites mèdiques. Moltes visites mèdiques. Penseu que ells acostumen a tenir, així en general, a part del tractament que facin de fisio, o logopèdia, o psicologia, una cosa són els tractaments, com a visites mèdiques poden tenir endocrí, neuròleg, pneumòleg, psicòleg, genetista, traumatòleg, molts d'ells oculista, otorrino, d'acord? Vaig per 8 especialistes, o sigui, jo de vegades a l'hospital miro a veure què teniu i dius, aquest mes tenen 9 visites, més han de venir un dia a buscar l'hormona de tractament. Que això interfereix molt amb la vida familiar, per molt que intentis posar-les al mateix dia, que de vegades ho fem, però bueno, és molt complicat. Però la realitat és aquesta. La realitat és que hi ha aquesta afectació és per tantes bandes, doncs que requereix un equip interdisciplinari. Anem a l'escola. A l'escola tenim una part important, que són els aprenentatges acadèmics. Tenim una altra part, que són les relacions amb igual i les habilitats socials, durant moltes hores al dia, és el lloc on socialitzen els nens, o un dels llocs on socialitzen durant més hores, i es donen tota una sèrie de processos emocionals, autoestima, autoimatge, ansietat, etc. Doncs que de tot això és el que una mica parlarem. A tenir en compte, a qualsevol edat, a l'escola, els 2 primers ja els hem dit, senten poc el dolor, això no ho oblideu, i no hi ha reflexe de vòmit, d'acord? Aquests són importants. El tema alimentació. El tema alimentació, el millor que es pot fer és parlar, seure amb la família abans que el nen comenci l'escola, parlar molt a fons i entendre i anar a la una. És a dir, seguir, la família ve amb unes dietes, amb uns consells i amb unes pautes d'un especialista que porta aquell nen des que és molt petit. Per tant, l'escola el que toca és assumir això, d'acord? Probablement us arribaran a l'escola, quan són petits, nens prims, estupendo, us arribaran nens força prims, tot controlat. Crec que sí. Sí, bastant. Us arribaran nens força prims i famílies molt angoixades i molt amb molta insistència en que, sobretot, el dia de la castanyada, per exemple, ni un panellet. Jo entenc que això, vist des de fora, si no coneixes el nen, no coneixes la família i no coneixes què passa, dius, home, un nen tan prim no li vindrà d'un panellet. Penseu que hi ha un vídeo, inclús, que es diu Una galleta cada año puede hacer, perquè veieu que el raonament aquest és el que a tots ens ve d'entrada, però realment no és el que li pugui fer aquell panellet a nivell calòric, que sí que fa, o sigui, aquell panellet obliga a modificar el sopar, segurament, aquell dia, però no només és això, sinó que és a nivell conductual. És a dir, jo no dic que es pugui o no es pugui menjar el panellet, això cada família us dirà com ho porta. Però si una família us diu això no, és perquè a nivell conductual, si ho feu, obriu una porta que després ningú pot tancar. D'acord? Llavors no és, i em sap greu dir-ho així, no és jo com a mestre aquest nen el veig prim i penso que no passa res que mengi, perquè no és el que li pugui engreixar el que feu aquell dia. D'acord? És un tema molt delicat i és un tema que heu d'anar molt a la una amb les famílies perquè cada família ho porta a la seva manera. Hi ha famílies que et diuen, doncs mira, a nosaltres el que ens funciona és que el dia que hi ha això, nosaltres ho sabem d'avançada i ell porta el seu berenar, o que el dia que hi ha això, doncs d'acord, però una ració molt petita i nosaltres, ell no pot repetir, i nosaltres ja a casa ja compensem. Vull dir, cada família té les seves normes i els seus hàbits, i són aquests els que s'han de seguir, d'acord? La veritat és que ens n'alegrem molt quan a les escoles no se celebren tots els aniversaris menjant, això penseu que és un... Jo crec que cada vegada es fa menys, perquè també hi ha molts nens
amb al·lèrgies, nens celíacs i tot, i això ha fet que cada vegada es faci menys. Però encara hi ha escoles que fan moltes coses amb el menjar. I després hi ha el tema del menjador escolar. El menjador escolar, doncs, de vegades costa més de controlar. Altra cosa que tenen és que poden tenir dificultats per regular la temperatura corporal i de vegades et pots trobar un nen amb per exemple, amb unes angines importants i sense febre i després de cop li puja la febre absolutament així a saco, o sigui, no és allò que va pujant a poc. La febre és com que no es regula bé, de vegades, d'acord? O sigui, de vegades apareix la febre molt més tard del que hauria d'aparèixer. Poden tenir cansament i somnolència, són nens que es cansen bastant, una per la hipotonia, i dos, els que no tenen ben controlades les apnees de son, de vegades us adormiran a la classe, d'acord? Queden així com... I molt important sempre, a veure, els aspectes pedagògics són importants, és evident, però us trobareu més problemes a nivell emocional i a nivell de conducta que a nivell pedagògic, habitualment. Una cosa que diem sempre és que, o almenys la sensació que tinc jo, és que hi ha una primera etapa, que és atenció precoç, en què hi ha com molt control de psicòleg, logopeda, fisio, tal. Quan s'acaba aquesta etapa, de vegades és com que tot queda en mans vostres, tot queda en mans de l'escola, no? I algunes famílies deixen el seguiment psicològic o el tractament. Per què? Doncs perquè aquests primers anys sembla que la cosa, bueno, pot anar tirant i més o menys ens en sortim i tal. És important no deixar-lo, el seguiment psicològic, perquè després, o sigui, aquests nanos després ens venen amb 12, 13 i realment amb problemes moltes vegades. I no vol dir que l'escola no ho feu bé, l'escola ho feu fantàstic, i si no la gent no deixaria el tractament psicològic, però que simplement que hi ha una part que s'ha de continuar controlant. Això ja n'hem parlat. Important el tercer punt, realment m'hi trobo més en famílies, que famílies que et diuen ostres, no demano una cuineta per Reis, però no li compro, no? Sí, compra-li perquè justament el tema alimentació serà un tema central a la seva vida i per tant l'ha de poder manipular a tots nivells, a nivell no només a nivell prohibició, sinó també a nivell simbòlic, a poder-ne parlar i a poder-ho treure per una altra banda. Per tant, sí cuineta, sí fireta, sí contes. De vegades m'he trobat pares que quan trec un conte d'aquests del Teo Menys em miren com dient traïdora. Però clar, això ha de poder ser també. Com són aquests nens a preescolar? A preescolar encara tenim una hipotonia important i això condiciona que sigui un nen moltes vegades com molt passiu, un nen lent. Aquesta lentitud de resposta de vegades sembla que diguis aquest nen no m'ha entès o això que li he preguntat no ho sap. I això de vegades fa que interpretem que el nen té menys nivell del que té realment. Són nens que necessiten que els adults moltes vegades els hi marquin bastant la interacció perquè d'alguna manera, quan són molt petits, de vegades falla una mica la iniciativa. Quan parlem d'un P3, si entren a P3 amb l'edat que els hi tocaria, realment pocs d'ells estan a nivell dels altres en quant a motricitat i en quant a llenguatge. Poden estar a nivell dels altres a nivell cognitiu. Ens trobem ara molts nanos d'aquesta edat, que tu els hi passes proves cognitives i et donen un nivell normal, o de vegades normal baix, però vull dir que sense molta caiguda. A nivell de motricitat i a nivell de llenguatge, molts estan com un any o un any i mig per sota, amb la qual de vegades entren a P3 sense parlar o amb una motricitat que realment a la que s'organitza una mica de moguda a la classe es queden allà quiets i no poden fer res. Una de les coses que aquests darrers anys ens sentem més a rumiar i a pactar amb les famílies, amb els professionals, és que de vegades val la pena esperar un any per entrar a P3. Perquè aquest nen, la imatge que dona quan entra a P3 tal com està als 3 anys, és una imatge que després d'alguna manera arrossega durant l'escolaritat, per molt que tu intentis, per molt que el nen millori, acaba sent el petit. Vull dir, la conceptualització dels altres és que és més petit, perquè no parla i pràcticament no camina. Llavors, si tu t'esperes un any més, aquest nen entra molt més en condicions d'igualtat, i això sí que hem vist que té un impacte, els nanos que hem fet, que té un impacte en el que són les relacions amb els iguals. A nivell cognitiu moltes vegades no caldria, perquè tenen un cognitiu bastant bo. El que passa és que en aquest any, dels 3 als 4, hi ha un canvi molt important amb aquests nanos, a nivell de llenguatge i a nivell de motricitat, amb la majoria d'ells. De vegades control d'esfínteres també, que de vegades els 3 encara és molt just,
I els 4 ja tot això està solventat, parlen molt més i es mouen molt més. Llavors, només us deixo aquí, que és una cosa a valorar, d'acord? El llenguatge amb aquests nanos va bastant tard, el llenguatge expressiu, el comprensiu no. La comprensió normalment és al mateix nivell que el seu nivell cognitiu, però el llenguatge expressiu sí que va bastant tard. De vegades comencen a parlar cap als 4, de vegades amb un inici molt lent. I què passa? Quan un nen no parla, doncs ha d'actuar. Si jo no puc parlar i vull la pilota, doncs l'agafo. Però clar, el company, explica-li que això és perquè no parla, perquè... No, clar, el company, la lectura que em fa és ostres, m'ha pres la pilota, no? Pum, ja la tenim. Si els companys no entenen aquest nano i si això no se sap portar molt bé, això és una mica caldo de cultiu de problemes de conducta. I són nens que ja hem dit que tenen un risc de trastorn de conducta. Per tant, alguna cosa hem de fer aquí perquè la comunicació amb els companys, encara que no hi hagi llenguatge oral, quedi salvada. D'acord? Són nanos que són molt gestuals, utilitzen molt bé els gestos i els entenen molt bé, són molt expressius a nivell facial, tot i la hipotonia, vull dir, quan fan cara d'enfadats, fan cara d'enfadats, quan fan cara de contents, fan cara de contents, i són nanos que poden aprendre signes, alguns signes bàsics, amb força facilitat. D'acord? Això què ens permet? Doncs d'alguna manera ens permet, jo sempre poso el mateix exemple, si estem en un grup de P3 i estan denominant colors, imagineu-vos que aquest nen no parla, d'acord? I els altres, doncs tu li dius, quin color és aquest? Diu el blau. Amb ell com ho faríeu, això? Aparellar? Assenyalar. No és el mateix, a nivell cognitiu és molt diferent. Jo no estic evocant una paraula quan assenyalo. O sigui, sí que estàs treballant colors, però quan tu dius, doncs ell que aparelli, estàs fent així amb el nivell, pum, cap a baix. Els altres estan denominant. Això ja és un determinat circuit cerebral i un determinat nivell d'exigència. Si ell no denomina i l'estàs fent aparellar, li estàs baixant el nivell. Amb un nen que té un cognitiu normal, o bastant normal. Com ho faríeu? Els signes, per exemple. Els signes dels colors. Per què? Perquè tu ja estàs, evidentment, sempre sense deixar d'utilitzar el llenguatge oral, però quan tu fas això, ell està fent el mateix que fan els altres a nivell cognitiu. I per tant, quan té llenguatge, d'alguna manera aquesta autopista ja està oberta. Vull dir, ell ja ha treballat això. S'han fet estudis i els nens que tenen aquest retard de llenguatge, per exemple, s'han fet molt, per exemple, amb síndrome de Down, però en general, els nens que tenen aquest retard de llenguatge i que s'utilitzen signes, quan se'ls estudia més tard, tenen molt més vocabulari i millors estructures verbals que els nens que no han utilitzat signe en aquesta etapa. No us ha de fer por els gestos i els signes perquè als nens els agrada parlar. Cap nen ho canviarà. O sigui, cap nen es quedarà fent signes per no parlar. Les famílies de vegades et diuen no, és que em fa por que, clar, si l'entens tant, després no s'esforça. No, o sigui, els nens acaben. O sigui, tu pots tibar d'aquest llenguatge. I el problema és que si no li dones l'alternativa, l'estàs d'alguna manera aïllant. D'acord? Com és l'evolució d'aquest llenguatge? Adquireixen força bé el vocabulari, la construcció de frases acaba sent força correcta, poden tenir alteracions amb l'articulació, la pronúncia, sobretot pel tema hipotonia, però també perquè tenen un paladar que és molt alt, els llavis són primets, de vegades la saliva és una mica espessa, vull dir, tot plegat de vegades costa que l'articulació sigui bona. És una de les coses que s'ha de treballar, que els logopedes han de treballar més amb ells. La veu de vegades és nasal, de vegades és una mica aguda, no amb tots, però amb alguns sí, i el que ens trobem més és alteracions pragmàtiques, que en diem de com utilitzen aquest llenguatge. Doncs de vegades un discurs molt repetitiu, que això depèn, clar, va molt lligat amb el seu pensament, no? Si ells ja els coneixeu, si ells tenen una idea al cap, doncs això ho aniran dient i ho aniran dient. De vegades tenen poc en compte l'interlocutor, i és més el que jo vull dir i el que jo penso que no el que tu em puguis aportar. De vegades dificultats de comprensió, quan fem servir sobretot ironies, frases fetes, etc., doncs de vegades això patina una mica la comprensió i d'alguna manera és com si fossin més concrets. Què ens pot anar bé? Preescolar,
és convenient molt potenciar tot el tema de la comunicació, això el que us he dit. O sigui, tenir molt clar que l'objectiu és la comunicació. No tant, o sigui, pot parlar o no parlar, però ell s'ha de poder comunicar. Són nens que penseu que el comprensiu moltes vegades està a nivell absolutament normal. En tot cas, el comprensiu va lligat amb el seu cognitiu, i estem parlant de nens que el cognitiu en aquesta edat sobretot no està tan afectat. Per tant, penseu que és com si un nen tingués ben bé una dificultat que no pogués obrir la boca per dir alguna cosa, no? Que fos mut, com es deia abans, no? Un nen, doncs què faríem? Li buscaríem una altra manera de comunicar-se, doncs amb ells també. Supervisar molt tot el que són situacions de pati, de joc, etc. Perquè moltes vegades aquí tenim més problemes que a l'aula. Llavors, de vegades, alguna escola el que ha optat és les hores de reforç, o sigui, potenciar més el reforç al pati que a l'aula, perquè això depèn de cada escola, perquè potser a l'aula se'n surten més bé, perquè no hi ha tanta dificultat, perquè es poden fer més ajustos, etc. I algunes escoles també, tenint en compte que és un nen que no sempre podrà, o que diguem-ne que pot gaudir menys que els altres del que són jocs moguts, doncs de vegades en el pati hi ha escoles que fan un racó tranquil o permeten que els nens algun dia puguin fer jocs de taula, etc., perquè no sempre estigui ell en situació de menys que els altres, d'acord? Això ja és muntatge de cada escola. En quant a conducta, s'ha de ser molt clars amb els límits, perquè ells són nanos que proven i busquen, d'alguna manera, el límit. Llavors s'ha de ser molt clar, i per això habitualment a les escoles funciona molt bé. Vull dir, les famílies et diuen, no, si l'escola és un sant, perquè a l'escola està clar que com que les normes són per tots, d'alguna manera, si se la salta ell, però tots els altres pot estar més, diguem-ne, que està més clar el tema normes. Hi ha una tendència a les provocacions, i és important tenir-ho clar i no caure en aquest parany. S'ha d'entendre molt bé aquesta tossuderia que de vegades veiem que tenen, s'ha d'entendre, i després en parlarem una miqueta més, en funció del que és el seu processament de la informació i la seva estructura cerebral. No és tant un tema de et vull fer la punyeta, parlant clar, sinó que és un tema de com estic entenent jo el món i què és el que m'està passant. És molt important tot el treball que feu de gestió de conflictes, treballar el punt de vista de l'altre, treballar les emocions, evitar enfrontaments. Jo sempre dic que és molt important, si es pot, arribar abans de l'enfrontament i abans de la rebequeria i abans del problema de conducta, perquè un cop s'ha desencadenat això, llavors ja està, ja l'hem perdut d'alguna manera, després pots esperar que passi més aviat o menys, però sobre aquest ja no hi podràs tenir tanta incidència, d'acord? No vol dir donar-li el que vol, ni vol dir, sinó vol dir avançar-te a que aquell dia està més nerviós, o avançar-te a que aquella situació, si l'allargues molt més, explotarà. Doncs vale, ja m'ho faig venir bé perquè surts de la classe perquè jo t'ho demano. No perquè t'haig de fer fora perquè la cosa no s'aguanta, no? Vull dir, fixa't, mira que bé que em anirà que m'ajudis a anar a buscar no sé què. I aquí ja trenques aquesta situació. Molt important treballar des del punt de vista emocional. Els nens que són més competents a nivell emocional, això no només en Prader-Willi, sinó en general, no? Els que són més competents a nivell emocional, els que tenen més informació, els que són capaços més d'utilitzar llenguatge d'emocions, tenen menys problemes de conducta, és evident, perquè ho pots gestionar des d'una altra via, no? Amb ells és difícil, perquè els és molt difícil el posar-se en el lloc de l'altre, marxar del seu propi punt de vista, i per tant és un exercici que hem de fer des de molt, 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 molt petits, treballar amb les emocions. Se sent millor ara? Sí? Va. Des de molt petits, treballar amb el llenguatge d'emocions i no quedar-nos amb content, enfadat i trist, que són els tres que fem sempre, sinó intentar cada vegada ampliar una miqueta més i donar amb més sutilesa, que puguin, perquè quan són una mica més grans, si tenen problemes de conducta, sí que és veritat que de vegades, si nosaltres els veiem venir, ells també els veuen venir, no? I llavors, si podem educar un nano que sigui capaç de dir m'estic posant nerviós o m'estic enrabiant, abans de fer una acció agressiva o abans de fer una rabieta, si ell és capaç de dir m'estic enrabiant, aquí encara podem fer alguna cosa. Llavors és molt important educar que això sigui així, d'acord? Treballar molt la flexibilitat, hi ha una rigidesa molt important
i per tant la flexibilitat amb ells s'ha de treballar molt bé, anticipar els canvis, donar-los una mica de temps amb el que són les transicions, perquè sempre hi ha una tendència a quedar-se amb l'activitat d'abans. Això de vegades ho veiem quan passem un test, per exemple, quan són petits inclús, li dones els cubs aquests per fer una torre, ells fan la torre, s'acaba aquest subtest, treus, li dones un altre material per fer una altra cosa i estan fent la torre, i tornen a fer la torre i tornen a fer la torre. I necessites una estona perquè ells facin aquest reset i puguin canviar d'activitat. Si tu entens això, ho interpretes com el que és que aquell cervell, per fer un canvi, necessita més temps i necessita una mica més d'explicacions. Si tu això no ho tens clar, ho pots interpretar com que ara m'està portant la contrària, perquè li dic que m'agafi el vermell i ell vol jugar amb els cubs a fer una torre. Clar, la lectura és molt diferent. Quan ho fa la lectura en base a això és una dificultat que tens tu, per dir-ho d'alguna manera, no et provoca tant, com a adult, no et provoca tanta ràbia, tant de dir, no, escolta, estic dient que facis això. Si tu saps perfectament què és el que passa, com a adult ho veus més com una dificultat que com una provocació conductual. I és el que de vegades amb aquests nanos el canvi que hem de fer és aquest. Quan fem aquest canvi, els enfrontaments disminueixen, perquè els adults tenim una altra gestió dels conflictes. I molt important, treballar amb el grup. A primària, el tema alimentació, si no ha estat controlat, és quan de vegades ja comencem a tenir una mica més de problemes. Ja dic que l'impacte és molt menor amb aquests nens que estan en tractament amb hormona de creixement i els estudis que es comencen a fer sembla que aquesta hormona de creixement també té un impacte sobre el nivell cognitiu. És a dir, els nivells cognitius dels nens que veiem que estan pujant amb tractament d'hormona sembla que són millors que anys enrere. O sigui que l'hormona també tindria un impacte. Això s'ha estudiat amb nanos amb dèficit també, en Prader-Willi s'ha estudiat, però amb nanos amb dèficit d'hormona de creixement també s'ha estudiat que després d'un temps de tractament amb hormona de creixement certs components cognitius milloren. I hi ha algun estudi que diu que sí, d'altres que diu que no, que diuen que la conducta també millora amb nanos amb Prader-Willi. De fet, és possible que si millora el cognitiu, la gestió dels trastorns de conducta sigui millor, perquè hi ha més comprensió i, per tant, el nano s'hi pot enfrontar millor. D'acord? O sigui, és més fàcil, d'alguna manera, gestionar aquests conflictes. Amb l'edat escolar, la majoria d'ells tindran dificultats d'aprenentatge, si no tots, haureu de fer alguna adaptació, d'acord? I, en alguns casos, també dificultats de conducta. A primària ens trobem que ells i els seus companys és quan comença a haver-hi una sensació més clara que allà hi ha una diferència, d'acord? I això moltes vegades els provoca sentiments de frustració. Són nanos que des de bastant aviat es perceben com a diferents, perquè el seu nivell cognitiu és bastant bo i, per tant, aquesta visió de, ostres, això li surt molt més bé que a mi sempre, aquesta visió la tenen bastant aviat. Per tant, i això provoca, evidentment, uns sentiments de frustració importants. És veritat que el grup, a mesura que els nanos creixen, també és selectiu. Són nanos que s'han de treballar molt les habilitats socials, perquè si no, de vegades els costa molt entrar dintre dels grups i la tendència és que de vegades acaben una mica aïllats. I també els aprenentatges cada vegada són més complexes, amb la qual cosa l'etapa de primària per ells ja comença a ser una etapa amb la que necessiten força ajuda i pot ser difícil. Què és important? Conèixer el perfil cognitiu que tenen, perquè els aprenentatges els podrem enfocar d'una manera o d'una altra en funció de com ells processen la informació amb més facilitat. Els estudis a nivell cognitiu, cap als anys 90, penseu que als anys 90 encara no teníem l'hormona, encara no funcionaven els tractaments amb hormona de creixement, ens deien que el quocient intel·lectual mig d'aquests nanos estava al voltant de 60-70, això és 70 seria una mica el límit per sota del qual comencem a parlar de discapacitat. Els nanos amb disomia uniparental, que sabeu que n'hi havia com un 20%, semblaria que eren els que tenen una mica més en millor nivell, i amb un perfil cognitiu típic que ara us comentaré. Ara estem veient QIs més alts, i no només amb nens molt petits. Ara la majoria d'ells ja van pujant amb uns nivells,
Si dèiem 70, 60, 70, doncs 70, 90. O sigui, ara és com si haguéssim pujat entre uns 10 punts de fa uns anys. A nivell emocional i conductual, són nanos que tenen ganes de comunicar-se, són nanos que ells busquen estar amb la gent, són bastant rutinaris i tenen com una necessitat de control, no només de la seva vida, sinó de la vida de tothom, moltes vegades. Ells han de tenir molt clar aquell que fa, tu què fas i tot el que... I això de vegades realment els fa pujar l'angoixa, inclús, perquè, clar, un no pot controlar-ho tot. Sabeu que la gent que té molta necessitat de control t'ho acabes passant malament. Tenen dificultats en cognició social, és a dir, en entendre una mica el que és el funcionament social. És a dir, pel nivell cognitiu que tenen, la comprensió que tenen del món és una mica baixa. Llavors, hi ha coses que les haurien d'entendre espontàniament d'alguna manera i els hi hem d'explicar, perquè no les entenen de manera espontània. Dificultats en teoria de la ment, sabeu el que és la teoria de la ment? La teoria de la ment és la capacitat d'entendre que tu estàs pensant o que tu tens uns coneixements i una visió del tema diferent que la meva. Per exemple, si estem així i jo veig alguna cosa allà darrere, jo haig de tenir clar que tu no ho veus, perquè estàs mirant cap aquí. Per tant, jo no et puc parlar d'algú d'allà com si tu ho estiguessis veient. Aquest seria un exemple molt burdo i a més perceptiu, però si ens anem a un exemple més de pensament, hi ha una prova molt típica que es fa, n'hi ha dues, una és la de Sally i Ann, aquesta és una miqueta més... Un tub de lacasitos, amb un llapis de l'Ikea dintre, perquè és la mida ideal. Llavors, tu tens el tub de lacasitos i li fas anar al nen així i dius, què hi ha aquí dintre? Si no li has ensenyat què hi ha, la majoria dels nens diuen, caramels, bueno, clar, amb ells encara més no. Caramels, amb ells no us recomano que ho feu, però és perquè entengueu una mica el que és la teoria de la ment. I dius, què hi ha aquí? I diu, lacasitos, no? I tu obres i li ensenyes que hi ha un llapis. Quina broma, no? Tornes a posar tapes i dius, ara entrarà, jo què sé, la mare o el teu germà o qui sigui, què es pensarà que hi ha aquí? Si un té una bona teoria de la ment, quan tu li dius què es pensarà que hi ha aquí, et dirà caramels. Però si no, com que ell ja sap que hi ha un llapis, no pot entendre que l'altre no ho ha vist. O sigui, sap que no ho ha vist, però no pot entendre que no ho sap. I llavors et diu, es pensarà que hi ha un llapis. Això, a nivell d'aprenentatges, té problemes, clar, perquè no tens aquesta flexibilitat, però a nivell de conducta és no entendre que l'altre pot pensar diferent que tu i no acceptar-ho en cap cas, perquè si tu veus blanc, com pot ser que tu no estiguis veient blanc, no? Llavors això, que és una dificultat a nivell cognitiu, clar, a nivell conductual ens fa molt de punyeta. Amb què són bons? Tenen molta memòria a llarg termini, amb això no tindreu problema, els aprenentatges per memòria els hi funcionen bé. Dintre de tot la lectura va força bé, dintre del que serien aprenentatges escolars, no vol dir que molt bé, però comparat amb altres aspectes, doncs, bueno, són nanos que tampoc tenen, la majoria d'ells, grans dificultats per aprendre a llegir. El vocabulari expressiu que van agafant al llarg de la vida acostuma a ser bo. Són bons en temes perceptius, per exemple, fer puzzles, acostumen a ser bons, fent puzzles. Acostumen a ser més bons fent aquests puzzles de l'esquerra que els de la dreta. Quina diferència hi veieu, amb uns i altres? O sigui, per fer el puzzle... Us he posat exemples molt fàcils i us estic dient que són molt bons, no fan aquests puzzles. O sigui, tenim nens de 5 anys a Padrili que fan puzzles de 60 peces, Vull dir que estem parlant que són molt bons. Però, en realitat, aquest tipus de puzzles, el processament que hi ha en aquest tipus de puzzles de l'esquerra és més de forma, diguem-ne, no? O sigui, aquesta encaixa amb aquesta, perquè aquest entra i aquest surt. Aquí seria més de concepte, de quina part... I llavors, a veure, aquest exemple és molt fàcil i el faríem bé en qualsevol dels casos, però si anem pujant la complicació, és més fàcil per ells. Aquest, que el que estàs fent anar, diguem-ne, o sigui, el que poses en joc és les capacitats perceptives de forma, que no aquí, que a més hi sumes el concepte. D'acord? O sigui, aquí la forma, en realitat, és a dir, aquest el poden fer del revés, sense veure la imatge i te'l fan. Però aquest no el poden fer del revés. Aquí hem de saber què hi ha per fer-lo. Amb què no són tan bons? Amb tot el que és seqüencial, és a dir, que implica més memòria a curt termini i anar treballant amb diferents conceptes.
Aritmètica i càlcul, hi ha nanos que tenen dificultats molt importants i en algun cas que pràcticament és dels aprenentatges escolars el que tenen molt més avall i amb diferència, i en algun cas recorda els nanos amb discalcúlia. I el que ho dèiem de tot el que és memòria a curt termini i la tendència aquesta a la rigidesa. La tendència aquesta a la rigidesa a nivell cognitiu és important i a nivell de conducta, doncs, evidentment s'expressa, no? Què ens dificulta? Ens dificulta canviar de tasca. Per tant, a mesura que es fan grans, que a nivell escolar, de vegades és com, de 9 a 10 mates, de 10 a 11 llengua, de 11 a 12 medi, tots aquests canvis, i a més canvi de professor, de vegades canvi d'aula, quan alguns que llamen a la secundària, de vegades, això per ells és molt complicat. És molt complicat perquè necessiten una estona, tot i que l'horari segurament se'l sabran de memòria, perquè això sí que ho tenim, que la memòria i com que són estructurats, però el fet de deixar tota aquesta tasca i tornar-te a posar l'altra per ells és difícil. També ens dificulta buscar solucions diferents quan t'equivoques, és a dir, estàs fent un problema de mates, un problema, etc., t'has equivocat i et diuen no, torna a fer i busca, doncs moltes vegades et tornen amb la mateixa resposta, o enfadats. Però el fet de dir, vale, si no era per aquí, busquem una altra solució, doncs moltes vegades costa. I el que dèiem de entendre punts de vista diferents del propi. Això és molt important, això s'entrena, vull dir, no vol dir que se solucioni 100%, però es nota el nano que està més entrenat que l'altre en fer-ho, d'acord? Això una mica ho hem parlat, aquesta rigidesa en la conducta interfereix moltíssim i hem de recordar, i això ens ho hem de posar com un mantra aquí, que no és voluntària, perquè tenen un tipus d'actituds que d'alguna manera, segons com ells reaccionen, el que desperten amb l'adult no és la comprensió aquesta de dir, vale, estàs bloquejat i és que el teu cervell... No, perquè et desperten com dient, ostres, no siguis tan tossut, no? Que sempre m'has de portar al contrari, sempre estàs... I això jo crec que com a adults que treballem amb ells hem de tenir molt clar de fer un reset nosaltres també i no entrar nosaltres en aquesta rigidesa, no? Perquè si no, o sigui, un cop ells entren en bucle, ells no poden sortir i si nosaltres també entrem en bucle és quan tenim aquests piques de conducta que es van mantenint. Per tant, com podem fer això? Doncs anticipant molt els canvis, ja ho hem dit, treballar molt sobre l'autoestima, un nano amb més bona autoestima tolerarà millor les frustracions i, per tant, en podrem parlar molt més de tot. No evitar-li les situacions frustrants, no es tracta de que no hi hagi canvis a la seva vida i no es tracta de que no li passi mai res, sinó de que li vagin passant petites coses i vegi que no passa res, d'acord? Ajuda molt, ja ho hem dit, a nivell de llenguatge, treballar sobre els sentiments. Com més bagatge tinguin en aquest sentit i més bona educació emocional, menys problemes de conducta tindrem. I nosaltres, com a adults, presentar-nos com un bon model de flexibilitat. Clar, si nosaltres també som del perquè jo ho dic, doncs no anirem enlloc, no? Tot i que de vegades agafen ganes, però no seria el més... En aquest cas no seria el més pedagògic. Dificultats de relació social acostumen a tenir-ne, força. Poden ser més greus en els casos de disomia. Algun nano amb disomia pot arribar a tenir característiques de trastorn de l'espectre de l'autisme, no tots, ni molt menys, però en els casos de disomia és on de vegades trobem més dificultats d'aquest tipus. Però, en general, la relació social s'ha de treballar amb aquests nanos. És el mateix que hem dit 30 vegades, Ara intentarem canviar una mica de... Els hi costa molt entendre el funcionament social i pel nivell cognitiu que tenen el podrien entendre de manera espontània, és a dir, amb aprenentatge incidental, però no ho fan. I, per tant, com que no ho fan, els hi hem d'ensenyar. I els hi hem d'ensenyar que quan tu fas això, l'altre s'enfada. Com que ells només veuen el seu punt de vista, moltes vegades, si no els dius que l'altre s'enfada, per ells és una sorpresa que l'altre s'enfadi, i llavors es disgusta perquè l'altre s'enfada, però en cap cas veuen que és conseqüència del que han fet ells. No dic que no ho vegin mai, però vull dir que els costa fer aquesta reflexió del anar i tornar, d'acord? Quan passem a la secundària,
Acostuma a implicar un canvi de centre escolar i moltes vegades de companys, per tant, això és un canvi molt important. Hi ha molt més professorat implicat, amb la qual cosa molt més difícil el que es vagi a la una amb aquest nano, el que, clar, depèn molt del claustre, de si és un claustre estable, si no, i bueno, tots sabem, no?, que vull dir, depèn de la condició humana i, per tant, exigeix un gran esforç d'organització i adaptació, i això coincideix amb un moment difícil a nivell personal, que és l'adolescència, d'acord? Aquí agafa molta importància el grup i ells tenen molta necessitat de ser acceptats pel grup i moltes vegades el grup costa. O sigui, de vegades hi ha una diferència si són nanos que han pujat amb ells, d'alguna manera ja el coneixen de sempre i saben com va, quan entren de nou en un grup, de vegades a la secundària, és molt difícil. És difícil i necessita molt recolzament, i per ells és un motiu de patiment molt gran. Alguns dels joves amb Prader-Willi, quan arriben al final de primària, es planteja que és millor un centre específic i això té, per alguns d'ells, és bo en el sentit que menys professorat, menys alumnes, tot més... Però també, depenent del nivell cognitiu que tinguin i depenent dels companys i el contacte que hagin tingut amb companys amb discapacitat o no, per ells pot ser motiu de rebuig molt gran. És a dir, de cop sentir-se, entre cometes, membres d'aquest club, si ells no han treballat molt la seva identitat. Per tant, abans de fer un pas a un centre específic, el que sí que recomanem molt és treballar la pròpia identitat, el propi concepte de dificultats, de discapacitat, etc., perquè si no és un impacte molt gran per ells. Si sempre han pujat amb escola ordinària i no han tingut contacte ni a nivell d'esplai ni res, ja està, ja. No han tingut contacte a nivell d'esplai ni res amb altres nanos amb discapacitat, doncs és una cosa que s'ha de preparar. O sigui, no podem... Si pels adults és un xoc, de vegades, per les famílies, doncs pels nanos encara més, perquè hi passen allà tot el dia. Aquest rebuig, de vegades, s'expressa amb un augment dels trastorns de conducta. A la secundària, amb què podem ajudar, o com podem ajudar? Tenir molt en compte aquesta situació de tants canvis. O sigui, per ells és caòtic el funcionament de la secundària, especialment si és un centre nou i si els companys són nous. O sigui, si tot és nou, el temps que necessiten per adaptar-se a això és molt superior a altres nanos, d'acord? Per tant, un acompanyament més important durant aquest temps, d'acord? Ajudar-los a preveure, de vegades amb algun company que li faci suport en aquests canvis, d'acord? Els companys, si pot ser rotatori o depèn, vull dir que també sigui alguna cosa més voluntari, si pot ser, però d'alguna manera fomentar que no oblidar que això per ell és un món caòtic, que quan el món és caòtic ens posem més nerviosos i quan ens posem més nerviosos hi ha més problemes de conducta, d'acord? Estar molt atents al seu estat anímic. En aquesta edat és quan comencem a tenir més incidència de depressions amb aquests nanos. Les depressions amb ells, o no dic sempre trastorns depressius, sinó de vegades no arriba a ser una depressió, però una mica de distímia, d'un estat d'ànim baix. Això de vegades no ho expressen com ho expressaríem nosaltres, amb tristesa, plor, etc., sinó que ells de vegades ho expressen amb canvis de conducta important, amb més agressivitat, amb de vegades un augment de les obsessions, es tornen com encara una mica més rígids. Quan observeu que hi ha un canvi de conducta important, pareu-vos a pensar si potser al darrere hi ha un canvi de l'estat d'ànim o alguna cosa que requereixi una intervenció específica, una consulta amb un equip de salut mental, etc. Es necessita, evidentment, molta coordinació entre els diferents professors de la família i aquí, sobretot, en aquesta edat, tenim una incidència molt elevada de bullying amb aquests nanos. Llavors aquí sí que s'ha d'estar molt atent i cada escola té els seus protocols, però és molt, molt freqüent. Us haig de dir que és molt freqüent, molt, malauradament. Això és el que us deia de l'estat d'ànim, que són bastant vulnerables a partir d'aquesta edat als estats depressius i que estiguem molt atents a com això s'expressa, d'acord? Això de vegades s'expressa amb enfado i tu et penses que està de mal humor i en realitat està començant una depressió, d'acord? Davant del dubte jo us diria que sempre consultar un especialista,
d'acord? Perquè com abans ho pillem, doncs molt millor això. Els trastorns de conducta en preadolescents són més freqüents a partir de l'adolescència i cap a l'edat adulta. De vegades estan relacionats, sovint, poden estar relacionats amb l'alimentació, depèn de com portin el tema de l'alimentació, però no només, no només. O sigui, per exemple, conflictes amb els companys, no relacionats amb l'alimentació, en trobareu. O conflictes amb l'autoritat, també en trobareu, d'acord? El tema de l'alimentació, moltes vegades, per la majoria d'ells, és un pensament obsessiu, des de ben petits, i en molts d'ells, a més, tenen la conducta aquesta hiperfàgica de necessitar menjar, que és el que hem de tenir una mica sota control. És molt més freqüent el pensament obsessiu sobre això que es descontroli de conducta, però quan hi ha el pensament obsessiu es pot descontrolar de conducta. Però vull dir que moltes vegades ens trobem nens que porten molt a ratlla el tema de l'alimentació, però es passen el dia parlant de menjar. O sigui, es lleven i han de saber què hi haurà per dinar, què hi haurà per berenar, i potser ells no entren a la cuina i no agafen, però jo recordo un cas que em va fer molta gràcia d'un nen que estava aprenent a llegir i la seva mare li va dir, anem a mirar un conte, i va dir, no, llegim el menú del col·le, que m'agrada més. O sigui, ell, com a afició, diguem-ne, era un tema favorit per ell, i és un nano que no ha agafat mai res de menjar, i que està prim. Però en el seu circuit cerebral aquest tema està en primera fila. Quins aspectes poden complicar o propiciar problemes de conducta? Doncs d'entrada penseu que qualsevol canvi vital, canvi de casa, canvi d'escola, mort d'un familiar, separació dels pares, etc., amb ells pot ser un detonant, amb tothom, però amb ells multipliqueu per 10, d'acord? Els trets de personalitat, com més rigidesa hi ha, més possibilitat hi ha que hi hagi trastorns de conducta, perquè la majoria de trastorns de conducta que hi ha és per no entendre el punt de vista de l'altre, d'acord? Quan ells com més són capaços de posar-se en el punt de vista de l'altre, més suau anirà la conducta. I després, si hi ha una alteració psiquiàtrica de fons, és a dir, un trastorn obsessiu-compulsiu, o, són pocs casos, però un trastorn psicòtic, un trastorn de l'espectre de l'autisme, que estaria també dintre de salut mental, qualsevol d'aquestes alteracions, evidentment, més risc, no? És especialment important actuar de seguida que apareixen aquests canvis importants. No deixar-ho com que, són uns problemes de conducta, ja evidentment, perquè la tendència és a complicar-se. La tendència és a complicar-se i llavors és molt important, des de l'inici, començar a posar-hi fil a l'agulla. Perquè no és fàcil. Vull dir, és una de les síndromes en el que hem d'anar, d'alguna manera, la sensació que tenim és que els casos que van bé és perquè els portem molt de prop, molt controlats, en tot. Com més controlat està tot, d'alguna manera és un no baixar la guàrdia. I és veritat que els nanos estan millor, però no podem baixar la guàrdia. Vull dir, no podem dir, no, ara ja no tenen problemes d'això, no. O sigui, la guàrdia no es pot baixar mai. Les coses van millor, però hem de mantenir la guàrdia alta. A l'edat adulta, clar, els adults que tenim ara, és a dir, quan va començar l'hormona, si va començar l'any 2001, doncs encara no tenim adults que hagin pujat amb l'hormona, diguem-ne. Tenim adults que han fet una temporada d'hormones, però no que han pujat amb hormona des de petits, d'acord? I adults que hagin estat diagnosticats de molt petits, doncs alguns sí, però d'altres no. Per tant, molt probablement, els adults d'aquí 10 anys, o sigui, els que seran adults d'aquí 10 anys seran diferents dels adults que tenim ara, d'acord? En els adults que tenim ara que hi ha una tendència important a l'obesitat, que el mateix, hi ha famílies que la poden tenir supercontrolada, perquè la porten molt a ratlla, i de vegades es destirota, però amb molta facilitat, vull dir, i de vegades en famílies que està tot molt controlat, tot i així. Vull dir, hi ha casos que són realment, vull dir, que aquest tema és realment important. Amb adults d'aquests que dic que no... Digue'm, sí. Sí, tant i tant. Quan parles de l'hormona de creixement, sí. Hi ha de diferents tipus? Pregunto, perquè la meva filla, per exemple, va tenir anys d'hormona de creixement i la donaven cada dia. En canvi, aquests nanos, des del començament, els hi donen hormona de creixement. És el mateix que fan... L'hormona de creixement és l'hormona de creixement, el que pot ser diferent és la dosi. Clar.
però l'hormona és la mateixa. Llavors, ells habitualment comencen, ara estan començant... L'alumne que tinc jo, l'alumne que tinc jo, Sí? sembla que li donen un cop a la setmana. Normalment es punxa cada dia, això, Punxa cada dia. Cada dia, sí. A no ser, és gran? No, és petit. És petit, doncs cada dia, cada dia. Sí. Bueno, almenys tots els que coneixo jo... Per exemple, em deien, com la meva filla em deia, té possibilitats de que se li creixin més els peus i les mans, indicablement, té els peus sensibles. Els peus més grossos, sí. Clar, perquè hi ha parts del cos que creixen més. I el cos, bueno, Sí. A veure, ells en principi ara se l'estan començant a posar, han anat baixant l'edat de posar-la. Primer la van començar a posar als 3 anys, després als 2, ara abans de l'1 ja, Abans de l'any ja la comencen a posar, ja estan entre els 6 i els 9 mesos alguns. Vull dir, cada dia fins més o menys als 18, crec, ara, i a partir d'ara s'està estudiant, perquè clar, de sobte que als 18, o sigui, tots als 18 ja no necessitem hormona de creixement, val? O no tanta. Llavors, ara s'ha d'estudiar, clar, no pots continuar donant eternament si el cos tampoc, o si està programat per no tenir-la. Llavors, ara s'està estudiant una mica als adults si es torna a donar, no, i amb quines dosis, vull dir, això ha d'estar molt, s'estan fent estudis i ha d'estar molt controlat, però sí, sembla que la idea és poder-la continuar donant, perquè amb ells pot tenir efectes positius, però molt controlat. Llavors, és cada cas individual, s'ha de mirar. És un medicament d'aquests que es porta molt, o sigui, cada cas individual i a més ha d'estar autoritzat i depèn de la comunitat autònoma no l'autoritzen fins a no sé quina edat, vull dir que no és allò que et faci una recepta i ja, és complicat. Sí. Amb adults què trobem? Doncs els adults d'ara, que hem dit que no són els que han tingut hormona de creixement tot aquest temps, la veritat és que la incidència de trastorns de conducta en adults és elevada i alguns relacionats amb l'alimentació, però no només. I el que sí sembla que alguns estudis ens diuen que la gana ja no és tan insaciable, perquè el problema d'ells quan són petits és que per molt que mengin no queden saciats. En quant a risc psiquiàtric, dintre del que és espectre obsessiu-compulsiu és una de les patologies que més tenen. A veure, no vol dir que tots arribin a fer un TOC, però sí que, si això ens ho prenem com un contínum, des de no ser gens obsessiu a tenir un trastorn obsessiu-compulsiu, doncs ells, diguem-ne, que tendeixen cap aquí. No tots arriben a fer, no tots es podrien diagnosticar de TOC, no. Però sí que hi ha una tendència, d'acord? Això empitjora amb l'ansietat. Sempre, el trastorn obsessiu-compulsiu, no amb ells, amb tothom, la base és un trastorn relacionat amb l'ansietat. Com més ansietat, més pensaments obsessius i més compulsions, d'acord? Hem dit també el risc que tenen de depressió. Després, una complicació psiquiàtrica que és poc freqüent però que és molt greu, és que hem trobat quadres psicòtics greus, amb molta sintomatologia positiva d'al·lucinacions, deliris, etc. Molts pocs casos, però els que són greus. Estan més descrits amb disomia, però no vol dir ni molt menys que tots els nanos amb disomia tinguin aquest tipus de trastorns. El que sí que sabem és que actualment els adults amb Prader-Willi requereixen sovint un seguiment i un tractament psiquiàtric i psicològic. Jo el que sí que recomanaria és que d'alguna manera el seguiment no s'aparqués mai amb aquests nanos. És a dir, passen temporades molt bones, alguns d'ells, però no costa res passar una ITV. I anar periòdicament al psicòleg. I si les coses van bé podem dir un cop a l'any, i si van una mica no tan bé, doncs cada, jo què sé, un cop a l'any és molt poc, no? Cada 6 mesos, cada 3, i si cal fem una temporada que ens veiem més sovint, no? Però la nostra experiència és que si això es porta molt al mil·límetre, les coses van millor. Us agraeixo molt la paciència d'estar aquí un divendres, diu molt de la vostra professionalitat, la veritat, Poden estar molt contentes les famílies.